Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i vull l'estómac i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels duets... Yo no hablo. L'Enric Pujol. La Sotana, el que diem, va a missa. Bona nit, bona nit, bona nit, Barcelona, bona nit, Catalunya. Són les 10 i 1 minut de la nit i això és La Sotana. Un programa d'esports, és a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Sergi! Va, que ja tenim el Barça líder després de la remuntada que va fer en 8 minuts al Celta de Vigo en un estadi Montjuïc que cada dia fa més goig. Un Barça que no va jugar gens bé va poder marcar 3 gols al tram final i juntament amb el Girona encapçala la classificació. Entre setmana el Barça va debutar a la Champions guanyant 5-0 a l'Anvers i confirmant que ens ha tocat un grup de festa major. Però avui, avui ens visita un home de club, un home que ha sigut jugador molts anys, entrenador del juvenil, entrenador del filial i entrenador del primer equip del Barça. Ara, però, el podem veure jugant amb el Barça Legends al costat de Ronaldinho, Rivaldo, Saviola i Jofre Mateu. Per fer-li les preguntes més bones i saber una mica més d'ell, m'acompanyen les tres persones que han viscut de manera més diferent les festes de la Mercè. Tertulieta d'aquelles que no voleu que s'acabin, el Manel i el Joel han treballat junts, el Magí farà allò que només sap fer ell, i si tenim temps ho acabarem amb el joc de les portades. No perdem més el temps, comencem, però abans rebem com es mereix el nostre convidat d'avui. La mamada, perquè a La Sotana sabem rebre els convidats com es mereixen. Hola, Sergi. La mamada te la faig jo. Sotaneres i sotaneros, avui hem tornat a escombrar l'estudi i hem posat les estovalles de gala i els coberts de plata i les copes que es trenquen, perquè avui, Patreons i Rateons, ens visita una llegenda. I a La Sotana tenim moltes coses, com per exemple un cada vegada més creixent i preocupant desinterès per l'actualitat blaugrana, però a les llegendes les honorem com cal. I el nostre convidat d'avui és una llegenda del Barça i membre indiscutible del Hall of Fame blaugrana, que per cert no existeix i no entenc exactament per què. S'hauria de fer. 460 partits jugats de blaugrana, 3 lligues, 2 copes del rei, una recopa d'Europa, una supercopa d'Europa, 2 supercopes d'Espanya, en 10 anys el primer equip. Són dades més que suficients perquè aquest senyor que avui ens visita vagi per Barcelona sense diners a la butxaca, perquè ho hauria de tenir absolutament tot pagat. Doncs no, Veig que no és el cas. Els que teniu més de 40 anys, que em costa que hi sou, vale? Encara que no us pronuncieu gaire ni ens molesteu pel carrer, cosa que, per cert, agraïm. Si feu mentalment l'11 ideal dels Barces que heu fet, que heu vist fins ara, és molt possible que poseu el seu nom al lateral esquerre gairebé sense pensar, perquè durant 10 anys, i això és exactament així, al Barça només hi havia un lateral esquerre. I quan dic que només n'hi havia un és perquè durant molts anys és que directament ni fitxàvem un suplent per ell. O sigui, només hi havia un lateral esquerre. Des que va marxar Cruyff del Barça van passar moltes coses, no gaires de bones. Eren temps convulsos, amb molts canvis i cops de timó a la banqueta. Passaven entrenadors, jugadors, comissions amunt i avall, xucint el precio lo pongo yo. Però no hi havia agent que tingués collons d'intentar portar-nos un lateral esquerre, perquè la resposta al club sempre era la mateixa, que era: això ja ho tenim aquí. Això ja ho tenim. Porta'm una altra cosa, una altra canga brasilanya. Ràpid, elèctric, resistent, amb el centre de gravetat a mig metre de terra i unes cuixes com bombones de butano. A la fisionomia estàndard, diguéssim, de lateral clàssic, s'hi sumava una qualitat tècnica i un sentit de la pausa que ràpidament el va fer destacar sobre la resta de laterals ponis de la seva generació. Per entendre'ns, i sense ànim d'ofendre a ningú, tinc dubtes sobre si el Xavi podria jugar al Barça de Xavi, però no tinc cap dubte que sí que podria fer-ho el nostre convidat d'avui. Nascut a les Franqueses fa 51 anys, amb les botes penjades ja en fa més de 18, els més joves o els de memòria més curta, és possible que el recordeu més per la seva etapa a les banquetes, que de moment té com a últim capítol conegut els 10 dies que va exercir com a entrenador del primer equip del Barça, mentre a la porta assumia que no tenia més remei que fitxar a Xavi Hernández. Sergi Barjuan i Esclusa, benvingut a La Sotana. És un honor tenir-te aquí amb nosaltres. Que sàpigues que tenia un pòster teu a l'habitació
i que un dia vaig arribar a casa molt borratxo, no fa gaire, adiós, i vaig posar Barça TV i just van posar el teu gol al PSV, això t'ho juro, i em vaig emocionar. Però jo, vaig... jo també m'emociono encara, eh? Tu també t'emociones. Sí. No feia gaires. No en feies gaires, però aquell gol, bueno, és Messi abans de Messi. Ja, Messi abans de Messi. És Messi, ja està. Ja no sé està. La sotana. Insisto que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit. Home, del teu programa preferit. T'ha agradat? Molt. La mamada, eh, dic? Sí, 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 perfecte. Sí. Què si no? De les millors. De les millors. De les millors? De les millors. De les millors. Hòstia, sí que vas... Vas falto, eh, bandido? Sergi, gràcies, bueno, gràcies per ser aquí. Un plaer per convidar-me. Com estàs? És que ara, clar, estaves com molt a l'aparador de l'actualitat i ara ja... Què estàs fent ara? Bé, estic treballant al club, estic treballant Sí, a les acadèmies internacionalment, allà amb els nanos, intentant, doncs, d'alguna manera treballar a nivell metodològic i fent una feina bastant maca perquè els nanos arreu del món coneguin el Barça, identifiquin el Barça, i fins i tot en algun moment determinat, doncs, que els nens que surtin els puguem treure del carrer i puguem, doncs, ajudar-los al màxim, no? Això de les fundacions, això de les acadèmies és una cosa social. O sigui, no és per formar jugadors, per portar-los... És per formar jugadors. Per portar-los al Barça. Costa molt, perquè al final les normes FIFA, doncs, tenen moltes limitacions i et fan treballar, doncs, en... fins a una certa edat, i en aquella edat, doncs, els nanos són lliures d'opinar i decidir i de prendre decisions pel seu futur, però crec que a nivell, doncs, de cada país, doncs, els nanos que nosaltres traiem es poden solucionar la vida en el seu país, i això també és important. Ah, collons. Tu volies seguir d'entrenador del Barça, bé, o volies portar això de les acadèmies? Sincerament, eh? No, jo al final, quan a mi em truca en Jan, em diu per ajudar el club a tirar endavant un moment molt delicat. Molt delicat. Molt delicat. I jo li dic que estic encantat, que jo l'ajudaria amb la situació que em demanés, i en aquell moment em va oferir el Barça B. Vaig intentar, doncs, com sempre, amb tot el que faig, els que em coneixeu de quan era jugador, doncs sempre m'esforçava al màxim, i sí, en tot el que faig, amb limitacions o més o menys, doncs intentes fer-lo el millor que saps. I després, doncs, va haver-hi l'ocasió de que va vindre el Rafa, i jo vaig intentar, doncs, adreçar-me de cap a on em van dirigir, i segueixo treballant al club. Per mi és el millor d'un exjugador és poder continuar treballant al club que t'ha fet de triomfar, t'ha fet formar, i que des de petit, doncs, sempre has tingut el cor, no? Sí. Deixa'm saludar els altres, per favor. Manel Vidal, bona nit. No ens has saludat. Manel Vidal, bona nit. Jo també sempre intento esforçar-me al màxim. Tu no t'esforces mai. Tu ets el contrari. Tu fas mínim esforç, màxim rendiment. Màxim rendiment. Collons, això també és bo, eh? Això està molt bé, però és molt intel·ligent el Manel. Tinc dies de tant. Joel Díaz, bona nit. Jo també soc molt intel·ligent. No, tant. Som bastant intel·ligent. Una mica, però un esglau per sota, un esglau per sota. Magí García, bona nit. Com estàs? No. Tu cada vegada ets menys intel·ligent. Això m'hi he fixat, eh? De veritat, eh? Abans pensava, hòstia, que intel·ligent és el Magí. Perquè no dormo. Sí, és que ha tingut un criu. Sergi, fem una pregunta a tots. Tu tens fills? No, però ara... Sergi. Que si t'hi fi. Això no és... Bueno, que si t'hi fi. Quants en vols? Com espera. Quatre fills. Sembles de l'Opus. Ja són grans. Bueno, però fills no deixen de ser mai, en principi. No. Fills dependents o fills... Tens una filla gran que ja es dedica en temes de comunicació i això? I pot ser que treballi amb el Torquemada, amb alguna coseta? L'ajudava. Ara ja va marxar als Estats Units. Em sembla que hi vaig coincidir. Pots explicar què et va passar? Perquè no te'n recordes. Però jo sí, no me'n recordo. Tu vas coincidir al tuit de Ricard Torquemada. Sí, fèiem el tuit del Ricard Torquemada a la seva productora. No ho sé. I vas dir que Sergi Barjuan era dolent. Jo vaig dir això? Ah, no ho sé. Però després del que m'ha dit... No ho sé. És hipòcrita. Sóc una mica hipòcrita. Sergi, fem una pregunta a totes les persones que passen per aquesta cadira, que és: quina relació tens tu amb la cocaïna? Doncs, patapam. No, directament la veig per televisió, simplement. No sé ni el que és ni el que deixa de fer. No l'he vist mai per televisió. Sí, en pel·lícules. Sí, home, les pel·lícules. Scarface, per exemple. Pas de veritat. No, és de mentida. La cocaïna que surt a les pel·lícules és de mentida. És el màxim que puc dir. Allò és el màxim. Però quan sortíeu, per exemple, amb el Dream Team, res, les discoteques aquelles... No hi havia... De què sortíeu? A sala biquini, allà. Un biquini. On anàveu? On anàveu? O banyador. No. Up and down?
No. Biquini? On anava? On anava? Era més fibra i era més... Fibra? Ah, fibra òptica, eh? Fibra. Uau! Fines, clar, ara jo sóc l'únic que sap de què estem parlant. On era això? On fibra era òptica, sobre de Catalunya Ràdio. Era aquell que, que girava tot, la discoteca? No sé, sí, no recordo que girés. No, no, no. Tu recordes que girés, allò? No, anava molt avall, anava molt avall. Fibra, eh, sortia? Fibra. Fibra òptica. Fibra i el que... A la Pendau. Velvet. També devies... Com? Velvet. El Velvet. El Velvet estava a carrer Balmes, si no m'equivoco, sempre, sempre es trobaven. Sí, no, perquè els cambrers anaven amb pajarita. La vida de Generalíssimo. I els seients, te'n recordes? Eren de vellut, eren de vellut. Vermell? Vermell, si no, no obert, ara no, no sabria dir. I tu eres dels dos. Em va tocar el cul un senyor gran, el Velvet. Ja tenia pues, 17 o 18 anys. Estanislau Fontbernat, poder. Sí, tu eres dels que sortia més d'aquella època del Barça. O sigui, eres bastant jaranero. Sí. T'agradava. Clar que t'agradava. Això sí, eh? Després de l'hora d'entrenar, entrenava. S'havia de rendir, clar, clar. Home, clar, corria com el... Perquè no portava aquells aparatos que ara porten allò... No, que... no. Els petos de rendimiento. No, això hem d'acabar amb això. Perquè el futbol no són estadístiques. Acaba molt bé. Futbol no són estadístiques. Estadístiques també, no eh? Va, tu com a entrenador, t'agraden aquesta petos? Mena de mogudes digitalitzades? De... Bueno, s'ha instaurat ara. I que mira, tots els preparadors físics doncs, hi creuen molt amb això. Va bé tindre dades, però les passes, jo em refereixo i prefereixo visionar, veure i sentir en un camp de futbol tot el mira, els passa. Ulls, mira els ulls, eh? Tu veus Messi, tu veus Messi, tu veus Messi allò li deu comptar pues, 3 quilòmetres. Com molt Messi en un partit. Deu comptar, final... Este xico no. Escolta'm, divideixo sí. la tertúlia en dos. Una, començo a parlar de jugador, que m'interessa molt el tema jugador, perquè jo et recordo molt més de jugador que d'entrenador. Tu debutes amb 22 anys. És tard, això. Tardíssim. O 21. Bueno, clar, el mes no el sé. Tu debutes a Copa d'Europa l'any 93. En novembre. L'any 93. No és molt tard, això? O sigui, tu ja... No, vaig arribar, eh? No. Que m'ho arribat, eh? No, però vull dir que hi ha molta gent que ja perd la paciència. Bueno, si el que no... passa que potser abans costava més. Costava no? més. Costava més. Costava no era tan més, normal un jugador de 18 no, anys. No. Era més el procés del passar... Abans fins i tot hi havia el Barça amateur. El fet, ah, sí, ja, passaves del juvenil sub-19, hi havia, sub-19, amateur, Barça Atlètic i primer equip. I tu vaig fer tot això. Vas fer-ho tot? Tot, juvenil, tot. Juvenil, sub-19, Barça amateur... I tu, perquè ara abans ho estàvem parlant, tu qui substitueixes quan et fas amb la titularitat? O sigui, és Juan Carlos? El partit abans de Lliga es lesiona Goico. Goico! Ah, clar, Goico era carriler. Hòstia, no havia pensat amb el mal. Goico no jugava a la dreta. I Juan Carlos... No. I jugava a la lateral esquerra. No, sí. Goico... Aquell any. Tota la banda era seva. Tota era sencera. I Juan Carlos. I Juan Carlos, en aquell partit de Galatasaray, el fan jugar a mig camp seguint un jugador. Marcatge a l'home. I es lesiona a final de la primera part de Pubis. I estan els dos laterals d'esquerra lesionats i segueixo jo. Anar al camp del Galatasaray a posar un lateral a seguir un home no és molt poc cruifista? Molt poc cruifista. Bueno, era una altra època. Era una època de Cruyff, vull dir... No sé, no m'imagino quin devia ser el jugador aquest tan perillós del Galatasaray. No facis. Arda Turan. Hakan Sukur. Si recordo són els crits que feien dues hores abans. Home, l'infierno otomano. I allà vaig debutar, eh? Allà vas debutar, eh? I recordes molts nervis abans de debutar? Nervis quan ell dona l'alineació, quan el míster, quan el Johan dona l'alineació, que les fan a l'hotel, que jo et dic, jo no jugo, hi havia aquí d'això, de Perpinyà, hi havia Juan Carlos, i posa el Juan Carlos enmig del camp, i després em posa enmig de lateral, i... Coño! I allà, doncs sí, que fins arribes al camp... molt nerviós. Quan arribes al camp ja... Ara, que comença el partit, se't passa? No, i abans. Bueno, vas començar a veure el camp i tot, i bueno, al final és el que desitges, no? I tens que intentar fer-ho el millor possible. En Joel diu sí, com sí, si hagués debutat. Sí, com si hagués debutat. Una cosa important, no? Abans de fer el relator a Granollers, any, per exemple. Cada vegada que vaig a dir alguna cosa, sí, canvies de tema, tio. Sí, és cert. Cada... No, però sí, és cert, no, que molts jugadors... Ah, pensava que m'estaves... En cap cas... Sí, és cert, anava pel que acabaves de dir. Digues, Sergi, digues. Perdó. No, que sí, és cert que al final, vull dir, va venir molts jugadors que van tenir aquesta oportunitat, com la gent recordeu tal Lucendo... Lucendo! I això, no em facis parar de Lucendo. I molts cops, si no arribes, però tens que mentir. Ja has de seguir. Això ja has de seguir. És el més difícil. Aquell any va ser escollit jugador revelació de la Lliga. Això te'n recordes? No te'n recordes. Sí, me'n recordo. Te'n recordes? Sí, tinc diversos premis a casa, sí. Sí? Per la gent, perquè tenim gent molt jove, que no t'ha vist jugar, com et descriuries tu com a jugador? T'ho he dit abans, molt pesat. Molt pesat. Molt pesat. No, la veritat és però que... Però tu t'agrada més atacar o defensar? Any a any... Home, jo era molt ofensiu. Tu eres molt ofensiu. Perquè tu venies de ser extrem, de fet. Jo era extrem... Al B jugaves d'extrem. No.
Ja no. Procés... És el tal de la Cruz. Espera, espera, que ho expliqui ell. No, home. El procés, bé, el Barça amateur, estic amb Toño de la Cruz. Sí. I un dia baixa el Johan amb el Bruno Lot i em diuen... Si vols triomfar, tenim que començar a tirar enrere. I em posen aquell any em posen de mig. D'interior. D'interior. Però clar, aquí la velocitat... Acabo tot l'any d'interior, em puja el Barça Atlètic, i em diuen... Més enrere. Hi havia aquí Costes, d'entrador. Quique Costes, sí. I vaig començar de lateral, i amb els mesos vaig pujar ja. I bé, no? No ho veus? No t'ha anat malament la vida. No pots queixar, no ho van dir. Tu, Manel, com recordes, Sergi? Recordo que era Jordi Alba d'abans de Jordi Alba, no? Jordi Alba d'abans de Jordi Alba. Sí, era un jugador molt ràpid, molt intens, bon centrador, arribava moltes vegades a la línia de fons. Bueno, bon centrador... Potser ha sigut generós, no? Això ho podríem discutir. Igual Jordi Alba... Hi havia dies de tot, però recordo que se't criticava pel tema del centre, no sé si ho recordes molt. No ho entenien. No t'entén. Era un tema de... Arribava jo abans que ells. I no hi havia Twitter, com perquè tampoc hi hagués un debat. Va haver-hi anys que m'enxiular, Sí, al època... Camp Nou. Sis mesos que m'enxiular, M'ha xiulat a tothom. Sense comparar-lo, però... Són els que t'estimen. Sí. Ah, sí? Que t'estimen. És que els esperen més de tu. Exacte. És una manera de veure. Un lateral... Una mica tòxica, la relació. Sempre deia que al final la meva feina els faria... tornar a tindre raó amb mi, i va ser així. Quina seguretat. Sí. Bueno, 10 anys titular, tio. Sí. En Manel, volies dir alguna cosa? No, és veritat. Un any en Bogarde no... Bogarde treu la titularitat? Bueno, Van Gaal, més aviat. Ara, anem a la xitxa, ja. Anem a rajar el Van Gaal. Molt malament, Van Gaal, eh? Molt malament, Van Gaal. Vaya filla. Ja no ens escolta. Van Gaal no ens escolta. Ell tenia els principis i són respectables. Però Hitler també tenia els principis. Venia d'una època molt bona a l'Ajax, amb molt de jovent, i aquí es va trobar amb una plantilla molt més feta a nivell d'anys, també. Madura. I aquí, d'alguna manera, vam xocar, vam topar. Se li han donat molt millor a Van Gaal els jugadors joves que ell fa pujar i els fa créixer. Xavi, Iniesta, Valdés... Un dels millors entrenadors que hem vingut en això. Però és que Bogarde no era millor que tu en cap aspecte del joc. En cap. Era més alt. Sí, bueno, però un lateral, des de quan ha de ser alt un lateral? A tu t'agrada lateral poni? A tu lateral poni t'agrada? A mi m'agrada lateral poni, però es deien els dos ponis, a tu i al Xavi... Si digues per què no he crescut més. Per què? No, és igual, deixem. No, per la masturbació. Tota la vida s'ha dit això que... Si tu et masturbaves molt. Sí, però és que jo seria... Marques el... Roberto Dueñas. No ens avancem a Van Gaal, perquè és que no em vull deixar un partit que crec que n'hem de parlar... que és la final d'Atenes. Sergi, tu ets titular... Això vols tocar. Sí, i tant. Hòstia, s'ha vist. Tu ets titular i crec que hi ha molts gols que venen per allà. Pot ser? És que tinc la imatge, Bueno, hi ha el de Savicevic, segur. No, però ja n'hi soc. Com el recordes, aquella final? Ah, ja no hi ets. Com recordes aquella final? Ah, sí, que soc. Sí, al principi de la segona part. Ja no la recordes, aquella final. No, la veritat és que no l'he vist més, No l'has vist mai més? No l'has vist, Perquè tinc que veure això, jo. Clar. Però tu els partits... No, la pel·lícula de por, perquè la vols veure un altre cop. Clar, perquè allà estàs fa el Dream Team. Allà s'acaba. Llavors, a la mitja part, quan van? A la mitja 2-0. 2-0. I què us diu allà? Bueno, que podem remuntar, que podem fer, que podem tindre oportunitats. Però és que la primera jugada de la segona part... No sé si em recordo que Zubi surt fora a l'àrea i Zubi acaba a dins la porteria. És aquell gol? Sí, és una vaselina del Zubi acaba a dins una cosa duríssima. Jo he vist el partit. Perquè jo no me'n recordo, evidentment, però vosaltres sí. Acabem de guanyar la Lliga i acabem d'anar allà com els putos apos. Vam anar allà una mica borratxos? Sí. Bueno, que t'ho digues. És que m'ho preguntaves a mi. Ja és que ja has monopolitzat tant el tema que ja crec que ets tu. No, jo crec que vam... Tot i això ens van tallar molt la festa de campions de Lliga. Home, t'ho diràs. I perquè el dia següent entrenàvem i perquè ja marxàvem cap a la... Sí, és cert que vam tenir només 3 dies per preparar la final. Perquè vam tindre la Lliga molt apretada fins a l'últim partit. I el Milan ja feia 15 o 20 dies que preparàvem. Però tot i això no és excusa, no? Vam tindre un mal dia aquell dia. Creus que va ser un mal dia, no? Creus que va ser una dinàmica d'anar... Eren unes bèsties físiques. Ens van matxacar bastant. Bueno, és que hi ha un elefant a l'habitació, Sergi. Hi ha un elefant a l'habitació, que és l'esperidor. Sí. Anaven dopats.
hi havia... No, però no es pot, presumptament... Fins al cul de totes les substàncies aquelles. El doctor Ferrari, saps el doctor Ferrari? Passa amb doping, eh? Eh? Passa amb doping. Clar. Ah. Control. No, però el doping sempre va davant de l'antidoping. Sí. O sigui, tu passes el doping de fa 10 anys. Des d'ahir va passar el control antidoping. Home, Armstrong també passava dòpings. Clar. I al cap de 10 anys... No, crec que això no, allò no era normal. És veritat, la llegenda aquella que Vaquero en unes declaracions de final del partit diu... Tenien com 5 negros, perquè només hi havia, només hi havia de Sallí, perquè el veien per tot arreu. No recordo això, però era impressionant allò del Desalí, aquell desplegament físic. Tot, van estar molt bé físicament, sí. ens van tallar molt bé tot el joc que teníem i no vam saber trobar solucions. Tot i això vas estar com molts anys al Barça, però vas viure com l'època en la que es va guanyar cap Copa d'Europa, cap Champions... Mm-hmm. Que li va passar una mica el mateix a Rivaldo. Rivaldo també va venir una època que es va guanyar molt poc pel gran jugador que era. Sí. I una mica... Però, recordo que no s'havia guanyat una en tota la vida. Eh? Clar, és que el tema és que si fas zoom out a l'història del Barça... Estàs parlant de que has viscut una situació totalment molt... Del Barça amb color, jo parlo del Barça amb color, sempre. Clar, sí, ell va guanyar 3 lligues als anys que va estar... Clar, nosaltres hem nascut en l'abundància. Han nascut el 88, o això, el 89. És que guanyar 3 lligues... És molt per la història del Barça. És molt la història en aquell moment. Clar, és que Valverde ha guanyat lligues que no guanya, vull dir que els guanyava Messi sol. Vull dir, ens hem acostumat a això. Ah, bueno, d'acord. Ara ens hem acostumat, no a Valverde jugador. Exacte, està pensant. No, Valverde. Hi ha hagut un xoc generacional aquí. Valverde, perdó, llavors tu coincideixes amb Mangal i aquí xoques amb Mangal. És amb l'entrenador que més xoques? Bé, jo crec que tenia la meva visió i tenia la seva. Crec que ara com a entrenador si fos jugador no xocaria. Crec que al final el que sempre té la raó és i el que mana l'entrenador. Sí, ara l'entens més del que l'entenies. Sí, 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 sí. Sí, perquè que hi ha situacions que he viscut com a entrenador, doncs que veus... Potser ara els entrenadors també són molt més psicòlegs, per dir-ho manera. Bueno, abans hi havia més l'autoritat. Abans hi havia més autoritat i tot, i ells deien blanc i era blanc. I quan deies que tu que no, doncs ja tenies problemes amb ell, no? Però visquent el que he viscut ara com a entrenador, sí que em poso una mica amb la pell d'ell i de dir, hòstia, en Sergi era... Bueno, ja no Sergi, ja no tots... Vaig jugadors que érem allà, hòstia, volien tindre raó i potser en aquest sentit algunes coses sí i altres no. Una cosa, què li discuties al Bengal? Més o menys, era una cosa futbolística, entenc, no? Una cosa tàctica o de... Hi havia de tot. Des de concentracions, tàctiques i coses. No era discutir, però al final... Ah, ell volia que us concentréssiu sempre... Al final tenia la raó, sempre. No, clar. Era buscar un punt comú per benefici de... Rivaldo també va xocar molt, al Bengal. Eres dels quatre capitans en aquell moment. Rivaldo va xocar molt també amb Mangal, que ell volia jugar pel mig i el feia jugar a la banda esquerra. Tu pots discrepar el que vulguis amb Mangal, però el cas és que el que deien jugadors és evident, que és que M.A. Barracus, que era Bogarde, no era millor que Sergi Valjoan. Que va. Va haver-hi una època que va arribar molts jugadors holandesos. Sí. I al final... Van fer guetón. Amb l'entrenador... Hi havia jugadors... Crec que hi ha jugadors que han vingut que eren molt bons. I tots són molt bons jans. Però també hi Bogarde era bon jan. Sí. Fa una pinta malote, però segur com era, que... Com era Bogarde persona? Bueno, què? És que, no en sabem era, res. Era tancadet, clar, pobret. Per què pobret? Ai, no ho sé. Ah, t'ha semblat pobret, que no et sembla pobret. Allà, que ningú el devia respectar gaire. A mi o Cunobo, que va visitar el Cunobo. Sí, que al final hi havia 7 o 8 holandesos. Clar. Escolta'm una cosa, podem mirar una foto i que ens expliqui el context moment Sergi Barjoan? Ara per la gent de Spotify. Ah, és molt important aquesta bàsquet, foto. No? Sí, mira, és aquesta. Sí. És una foto... L'esperava, eh? Sí, home! Per la gent que ens escolta d'àudio, és una foto que surt Xapi Ferrer i Sergi Barjoan. Aquí què devíeu tenir? 27? 26? No. Això és el Mundial d'Estats Units. Que anem a jugar a Boston. No, i 94. Anem a jugar a Boston. Això és Celtic-Boston. Ah, 94. No sé si ho agafes, això. Sí, no ho havia agafat. És que no sé ni qui és el 33. És Larry Bird, no? Larry Bird, clar. Boston, no sé jo de bàsquet. Però què fas, presentar el programa? Pues de futbol, això. Però sí, per què pot això? Perquè ningú porta el 33, el futbol. Llavors, són Xapi Ferrer i Sergi Barjoan amb una gorra de vendre números de la 11. Espectacular. I llavors, ja, amb la samarreta dels Celtics, que si no ets jugador de bàsquet,
Les samarretes sense mànigues et queden malament perquè no tens musculat. Queda com un politòxic, home, no. Tu mateix una persona... És com el de... el que passava allà a Filadèlfia, no? El fentanilo. Quedes aquí com un addicte al fentanilo. Això us van fer per alguna entrevista? Per l'esport, crec. Per l'esport. Per l'esport. No, és que volia saber si... Qui portava el 33 als Celtics? És que no tinc internet. Larry Bird. Larry Bird. Perdoneu. No, perdoneu. Perquè just estàs aquí, jo, estàs en aquest programa? Jo quan faig una cosa em concentro molt. I ara estava buscant Celtics número 33 i havia desconnectat. I no et sortia. Al final, escolta, fas coses que... Sí, que això no... Que, ja no sé. Sí. Ho has fet? No, sí, no, sí, sí, digue-m'ho. Què t'han de dir a tu? Digue-m'ho. Sí, tu s'ha vestit de torero per Catalunya Ràdio. Jo m'he vestit de torero. Jo sóc una estrella de la comunicació a Catalunya, el que passa que segurament no m'has vist perquè estàs fent coses. Per culpa meva. Per culpa meva. Escolta'm, tu has jugat amb Romario? Rivaldo i Ronaldo. Les tres erres. Amb quin et quedes? Són molt diferents, els tres. No, va, però mulla't, quin et quedes? T'has de quedar amb... No ens escolten cap. Marxarà sense mullar-se, aquest home. Ja. No. És que són diferents. Sí. Però si, per exemple, tinc aquí al cap, la primera temporada meva, quan vaig a votar, és que molts cops em pressionaven i fotia una... un plat en un munt i, sí, i el Romari em baixava una pilota. I això és una cosa que a mi m'ha quedat molt. Clar. Però són jugadors molt diferents. El Romari no fessis córrer, no fessis treballar. Això sí, li donaves mig metre dins l'àrea i et feia gol. Meravelles. Espai per Ronaldo i després amb sacrifici, amb golejador i amb buscar doncs, a ser més company d'equip. Rivaldo era el menys brasiler dels tres, poder. Sí. El menys brasiler, sí. Tot i això estem ara amb els Legends i la veritat és que és ens ho passem sí? bé. Sí? Què fa ara el Rivaldo? Està a Orlando, crec, visquent. Oh. Ja. Ah, sí? Orlando, Rivaldo? Ah, no, perquè allà tema impostos... Florida. Bandido, i Ronaldinho també ve al Barça Legends. Sí. I dels altres que dic, Ronaldo no... Ronaldo no hi va, però hi va Jofre Mateu, Bojan... Sí, tot de Legends. Tot de Legends. Sí, però Bojan no és Legend, eh? Okunowo és un amic nostre del programa, perquè sí, va venir... Ja sap qui és Okunowo. Sí, home, però Okunowo tenia el problema... El va pujar a Bengal. El va pujar a Bengal, era dolentíssim Okunowo. Molt dolent. Jo recordo que quan el vam entrevistar, el tio anava una mica just de quartos. No anàvem al Legends. No, anàvem al Veterans. Sí, però anàvem a algun partit. Sí, sí, ara està al Legends. Per un tema que l'ajudeu una miqueta. Bueno, al final, la finalitat de lo que és l'agrupació de veterans és que si hi ha algun jugador que té necessitats, doncs tot el que es recapta és per ajudar aquests jugadors. Crec que és una bona fita, una bona fita per, sobretot, ara potser no és tan sovint, no? Però abans sí que... Abans passava que jugadors, exjugadors del Barça tinguessin necessitats econòmiques. Sí. Ho hem vist amb diversos jugadors que... No? Sí. Bueno, Okunowo, gràcies a Okunowo... Bueno, per Julio Alberto, em sembla que les va passar una mica puntilles, que també era lateral. Gràcies a Okunowo van fer allò de que un 1% o un 2% del salari de cada jugador va a l'agrupació, no? O en temes socials. 0,5. L'impost Okunowo, que es diu. Ah, sí? Es diu així, l'impost Okunowo? Sí. Escolta'm, et retires el 2000. És veritat, eh? Ja ha passat tot això, de la final d'Atenes te'n vas ja en retiro, ja? Ja em retiro? No. Explica coses entre mi. Quina cosa vols fer? I el gol del PSV va cagar un déu. Explica'm aquest gol. Explica'm aquest gol. El Joel me l'ha explicat. Si te l'explica ell és molt raro, eren quarts de final de Champions. Eren de UEFA. Eren de UEFA. No, era de Copa. No, ara perdona que... És increïble. És increïble. Estàs segur? Estàs segur que tu fas el gol, Sergi? Sí. Anàvem perdent, la tornada. Contra el Luc Nilis. Contra el PSV de Luc Nilis. Sí, mira-ho, mira si era UEFA Champions. Jo diria que era Champions, Sergi. Quin any era? Quin any diries? 96. Això és... És l'últim de Cruyff. És l'últim de Cruyff. 2-3, Copa UEFA. Copa UEFA. 2-3, i ell fa el gol de la victòria. Després d'uns quants rebots. En saltar del PSV es torna boig. S'ha de ser ja, eh? S'ha de saltar. Fa un salt vertical, talla la pilota amb el cap, la fa una paràbola molt llarga a la pilota, cau a terra, la controles, i a partir d'aquell moment tires. El meu. Lo seu. Lo teu, sí. Qualsevol dubte que tinguis. Se m'emmitjapaga la llum. Se't mitjapaga una mica. Arribes a l'1-1 amb el porter. Arribes cansadíssim allà, eh? Arribes cansadíssim. Arriba una mica patat amb el porter, perquè era tot un partit de córrer com un animal. Amb un menys, érem. Amb un menys, perquè havien expulsat a Nadal. I Xapi estava lesionat. I el Xapi lesionat. En el camp. En el camp. En el camp, llavors, encara... No era al revés? No van expulsar el Xapi. Tu qualsevol dubte que tinguis d'algun moment de la teva carrera... Jo t'ho soluciono. Llavors, intentes obrar el porter el primer
primer xut amb l'esquerra, te la para, però el rebot torna a venir la pilota. Estàs explicant? El rebuig retalla el porter i marca amb la dreta. Sí. Perdona, com... la gent que no sabeu marcar, o que no sabeu, no, feu, com ho celebreu? Com va ser? No, va tenir justament a cantonada que havien de tots els aficionats del Barça. Els que marcaven pocs gols... Clar, no sabíeu celebrar. Estaven boig. Clar, el primer gol que vaig marcar jo amb el Barça, el primer equip, que va ser contra l'Espanyol. I contra el meu amic Toni Jiménez, de porter. Hòstia. I vas començar a saltar. A Sarrià o al Camp Nou? Al Camp Nou, al Camp Nou. I ara ho celebraries d'una altra manera, en plan... Ara faria tal cosa. És que ara van a buscar les càmeres i ara... Et fots nerviós amb el futbol, modern? Amb aquest tipus de merdes? D'Instagrames i tal? No tens problema amb això? Hi ha gent que té molts problemes. Com a entrenador, Com a entrenador. Recordo Riquelme dient antes solo hablábamos, si només ens ajudàvem per parlar de futbol i ara estan tot el dia... Bueno, és que parella de prostitutes... El que fas és intentar evitar que durant la... concentració. Els menjars. Ja, i en moments que hi hagin de pinya no hi hagin... Yeah. I tot i això... No ho aconsegueixes o no? Costa. És mitja hora que vas a dinar o a sopar i, ostres... No poden. Heu d'anar als bars aquests que hi ha una placa que posa no hay wifi, hablen entre ustedes. Sí, exacte. Que això és el mateix bar que posa hoy no se fia, mañana sí. Que vol dir que no se fia mai, perquè si mañana sí. Sempre és mañana. Ara puc ja parlar que et retires? Sí. Jo crec que després del gol aquest del PSV... No, home, podem passar per l'Atlético. Calla. Et va agafar el Luis Aragonés, entenc. Home, molt bona vida a Madrid. Molt bona. Molt bona vida, Madrid. Allà on sortís, allà? Joi Eslaves. Albuda de Madrid. Malassanya. Però allà va estar molt bé, allà. Allà amb qui coincideixes? De jugadors? Lluís Carreras. Home, l'Ardín? Hem tingut aquí Lluís Carreras, eh? Sí, aquí mateix. Hem tingut aquí Lluís Carreras, Sí que l'hem tingut aquí, Lluís Carreras. I amb Ferran de Torres? Sí. I el Mono Burgos. I Simeone. El Caño Ibagaza ha jugat? Hòstia, ara m'he ficat nerviós. Home. És que dels meus jugadors preferits, el Caño Ibagaza. I allà, és quan... No, no baixem. Leo Franco. Va vindre la fornada de Mallorca. Leo Franco. Perquè el Tomàs, què era? Lateral dret o esquerra, Tomàs? Tomàs Renyones. Dret. Ara dret. És més anterior. Però el titular era Gaspar, diu aquí. I després jugaves amb Bandai, no? Vull dir, no jugaves amb la publicitat de... Aguilera, home! Aguilera, Santidenia. Álvaro Noboa, De Los Santos... I llavors arribes amb 34 anys, després de 12 anys com a professional... I plegues. Mm-hmm. 34 anys, tio. Però perquè et feia mal algú. Pensa que jo portava una... 12 anys de professional. I és que ja vaig descansar. En l'Atlètic de Madrid vaig fer 101 partits en 3 anys. Hòstia, és tots els partits, eh? No, vull dir, vaig descansar, però... Sí. Ara ja, sincerament, no vas tenir ofertes o...? No, vaig així, no... Vaig parlar amb el representant i vaig dir... No vull res. Fins aquí. Ja us he dit que en aquest moment, ara, després de veure-ho tot, pues, t'equivoques. T'hagués fet 2 o 3 anys més. Sobretot fora. Per conèixer altres lligues. Però n'hi ha de buscar una mica de Premier o una cosa així. En aquell moment no. Però en aquell moment no hi havia aràbies i coses d'aquestes. Ah, clar, un rotllo aquest d'anar... Però n'hi havia d'aràbies en aquell moment, ni xines, ni... No, bueno, hi havia Qatar. Pep va ser també una mica l'impulsador d'anar a Qatar. I a Mèxic. Sí, que era ambaixador, sí. I van a Roma primer, van a Roma i després van a... Brescia, Roma. A on sí que vas anar fent entrenador va ser a la Xina. Que no devies anar pel futbol. Sí. Sergi, va. Sí, no ens escolta ningú. Era per ensenyar-los. Quants diners? Vas fer un caixa cobri. Vamos. Quin equip vas entrenar? Però què faries tu? Guardiola, la Xina, però demà mateix. Demà mateix. I llavors per què critiques Guardiola? No. Ai. A veure, m'ho pregunta seriosament, perquè ara tenim una persona molt important aquí, m'ho pregunta seriosament. Sí. Guardiola, a part d'anar a jugar a Qatar, a part es converteix en l'ambaixador d'un país no democràtic, amb uns certes carències a nivell de drets humans, i es dedica a blanquejar-lo activament pel món, dient Qatar és guai, com Qatar no és guai. Una cosa és això, i l'altra és anar simplement a jugar. Creus que no legitimes una mica... Molt menys. Bé. Els graus i les intensitats s'han de tenir. Com te'n tenies allà? Tenies traductor? Traductor. Perquè l'anglès tampoc no el dominen gaire, ja. Tu el domines, l'anglès? Defenc. Sí? Defenc. Podria anar millor. Podries anar millor. Llavors, a part d'aquesta aventura... No, és que ara pensava, ara igual l'Andreu et podria preguntar amb algun anglès. No, no en sé jo. Però com que ell tampoc en sap, quedaríem bastant empatats. Jo no sé ni castellà. A part d'això, també entrenes el juvenil del Barça i el Barça B. Sí. A part de Recreativo de Huelva, Mallorca, Almeria, tot això ja en parlarem.
Però tu entrenes... No, no tinc clar, que parlem. Sí, sí, home, sí, home, sí, si cal ens patem totes les seccions, sí. Tu, però però tot... tu vas entrenar gent com Nico, Abde... Sí. Que hi ha al Barça... Faran Juglar. El príncep de Catalunya. Nostre, eh? Ha vingut aquí. Mica Mármol. Mica Mármol. Mica Mármol, mitiquíssima, que va anar a Eurovisió. Arnau Tenes. Qui és Mica Mármol? Mica Mármol és un central. No estava a l'Andorra. Està a les Palmes, ara. Estava a l'Andorra i ha anat a les Palmes amb García Pimienta. Tu tampoc saps qui és Mica Mármol. Clar que sé que és Mica Mármol. No saps qui és. I que el van expulsar diumenge. El van expulsar diumenge. Bueno, la pregunta és... Ah, val. Quina és la pregunta? La pregunta és... Tu que vas entrenar Nico i que aquest any ha marxat Sergio Busquets, tu no creus que ens haguéssim pogut quedar? O de veritat és dolent com per no estar al primer equip del Barça? Bé, al final, el que prens les decisions no, no és ni tu ni jo. No, ja... Però els que opinem, sí. Jo crec que és un jugador, jo crec que, és un jugador que m'ha agradat molt com... A tu t'ha agradat? M'agrada molt com juga. L'he tingut al Barça bé, sí. I ha agafat els galons per tirar endavant amb l'equip. I quan vaig estar al primer equip, el que li vaig demanar m'ho va fer. Sí, és cert que al final són tres partits ja en el primer equip que l'exigència que faig és ràpida i vull rendiment ràpid. Jo no sé si a llarg termini aquest jugador, el Nico, pot donar el que el Barça demana. No ho sé, no t'ho puc dir. Però crec que és un jugador que a Portugal segurament que tingui un llarg recorregut. Jugarem contra ell a la fase de... Sí. Ah, clar. A la fase de... Quins nervis. Quins nervis de cop. I Abde, per exemple, també ens l'hem venut. Tu creus que no pot donar el mateix rendiment que pot donar Ferrinya, anava a dir, Rafinha o Ferran Torres? Ferrinya. Bé, crec que al final Abde és un jugador que té que tindre molta regularitat. Jo he estat amb ell i he agafat emprenyades bones. Amb ell? Sí, perquè és... Ostres, té un caràcter de dir... L'aprovo, fallo, i quan més ho provava, més fallava, més volia... Bueno. Val? Però sí, això pot ser una virtut, segons com. Ja, però arriba un moment que... que hi ha altres jugadors, que no pot anar encara... I... Que és un xupon, vaja. No. I quan ho fa bé... És collonut, i tens que fer l'intent de molts cops les coses, però és un bon jugador també, és un jugador que ens ha donat un rendiment molt bo aquí també, i bé... No s'ha sonat, jugar molt bé. Sí. On està ara l'Abde? El Betis. Ah, mira. Hòstia, no esteu enterats de res. Jo sí que ho sabia, eh? Home, no. A mi no em posis en el sac del Manel. Ara, perquè... He dit que vas tenir... No. Una puta vergonya. Has tingut experiència... Però si encara no has parlat. Moment. És que no... I sóc bueno. L'únic que no ha dit cap tonteria. Bueno, doncs parla algú. Has tingut experiències en la banqueta, com ja hem dit, del Recreativo de Huelva, que ara mateix... El de Gano, és el de Gano, eh? Està, el Recreativo de Huelva està fotut, eh? Primer ref. Està fotut, eh? Primer ref. Mallorca i Almeria. Si ara t'oferissin una banqueta de primera o segona, marxaries del Barça? Uf, tindria que ser alguna cosa... Què necessites? El Madrid. Alguna cosa extraordinària, no. Què necessites? Madrid, no. Imagina't, l'Andorra. No crec. Andorra no. És que, si vols que et digui alguna cosa clar... Estàs bé ara, eh? He estat visquent 9 anys a Sevilla. Ei. 9 anys, des de que vaig estar al Recre fins ara, la meva dona sevillana. Ei. I llavors... No pots saber-ho tot. No. T'estranya no saber-ho. Ell tampoc sap d'on és la teva nòvia. I... és de Barcelona. No, és del Prat, no? Hem estat 9 anys visquent a Sevilla i nosaltres volíem una estabilitat, no? Que ara mateix portem dos anys i mig aquí i l'estem trobant bé. I sobretot, doncs, que també estic dins del club, que també és... Té que ser algú... Però no estàs buscant per ser entrenador. No. Que ara diguem aquí, hòstia, doncs fem una mica de... Promoció. Ens veiem molta gent. És que això és dos anys, però això és un autèntic fenomen. Hem ficat, mira, va venir Roger Grimau entrenant a l'ACB, sí. El primer equip de l'ACB. I va dir, m'agradaria algun dia tal punt. Va venir Pere Oriola sense feina. I ara s'ha venit. No, però va venir García Pimienta. Va venir García Pimienta a les Palmes. Oriol Romeu. Va venir Oriol Romeu, que estava al Southampton, al Barça. Què necessites ara? Vaja, se li va cremar la casa. Sí. Pam, no? Què necessites? No? Què vols? Okunowo el van posar al Barça Legis. És una carta als Reis. Sí. A l'Okunowo li vam... A tu t'agrada... No. Joel, ara et diré una cosa. Què? A tu t'agrada com entrena Sergi Masjoan? No ho sé. No ho sap. Ah, no ho has vist mai? Sincerament, no ho sé. El Barça B no el va seguir l'any passat. El Barça B aquell el vaig seguir, però jo... Aquell no, de l'any passat. No, conya. Dos anys. No, el que entrenava ell... El que... Perdona'm, eh? Sí. Perdona'm un moment, que potser t'estàs confonent. El de fa dos anys, que és quan agafes el Barça i tornes al Barça B, o no tornes al Barça B? M'agrada moltíssim venir a que vingui un convidat i
corregir-li la seva Wikipedia. No, corregir-li la seva pròpia vida. La seva pròpia Wikipedia, la seva biografia. Digues, Joel, que volies dir. No, jo... Digue-li Xavi Ferrer. No, Xavi Ferrer, no. El que et diré és que jo, quan entrenaves al B, a mi em costa molt, jo veia partits del B tot aïllats, vull dir, no seguia cada jornada, però no, al final, des de l'aficionat ras, costa molt saber, veure els matisos de saber què és exactament el que ja venien fent o el que estan fent de nou o el que has, que has aportat tu com a entrenador o que, o sigui, jo veia que jugàveu molt similar a quan veníeu jugant. A mi m'agradava com jugava el teu Barça B, com m'agradava com jugava el Pimienta, vull dir, no... Al final és una metodologia que puja des de baix. Per això et dic que costa de veure. El bo és fitxar les peces que falten per anar engranant més a la... Però, per exemple, amb Gerard López t'agradava a Barça B? Bueno, no... Sí que el vaig anar a veure alguna vegada, no el definiria com la millor etapa. Què és agradar? Al final... Joc vistós, joc que t'agradi. És que depenen molt dels jugadors que tinguin. És que depèn de la categoria que juguis. És que a la segona divisió, que és més fàcil jugar a futbol que a primera ref, és que a primera ref te'n vas a camps que... Que t'aixequen. Quan vas estar al primer equip aquells tres partits, com vas viure el fet de passar de parlar-li a jugadors de 20, 20 i pocs anys, que més o menys suposo que et seguien, tu li pots dir, Abde, passa la pilota quan has de passar, a passar a parlar... Igual no es pot... No és el millor exemple, Manel. A passar a parlar amb jugadors doncs, que potser ho han guanyat tot... Vas notar que et faltava autoritat? És que això m'interessa molt, perquè sempre diem, és que Mitchell hauria d'entrenar... El Girona. El Barça. I jo penso, i què collons li ha dit Mitchell? Lewandowski. Et va costar, això? Però, no, yeah. Perquè jo vaig arribar allà i vaig a fer... els quatre capitans, que són els que coneixem tots, vaig dir, què us puc donar jo diferent que fins ara no he tingut? I em van dir quatre matisos i vaig dir, doncs anem a treballar això. I a partir d'aquí vam treballar, amb aquells 10 dies vam treballar I això. I tu en cap moment et pensaves que allò potser s'aguantaria i que ningú que el Barça no fitxaria un primer entrenador? Vas imaginar com quedant-te de primer entrenador? Una mica d'il·lusió, no, que te'n vas a dormir... En un principi les dates que em marca la directiva és molt concret, aquests 10 dies i intenta... Tens que, sobretot hi ha una cosa, que és guanyar la Champions. Guanya aquell partit de Champions, intenta guanyar-ho tot, no? Però... Sí, que deies guanyar la Champions. No, i guanyes a Kiev. Guanyem a Kiev. Vas a Kiev? Sí, sí, és cert, que al final guanya... Hi ha dos partits, els dos partits de Lliga, que l'equip guanyem 1-0 al Camp Nou contra l'Alavés i ens empaten a l'últim moment i guanyem 0-3 al Camp del Celta, eh? El pas és cert que allà que ens cauen 3 o 4 jugadors, tinguem que començar a fer una mica d'invents i no sabem aguantar, però bueno, que tot i això, si haguéssim tingut més temps, jo crec que haguéssim mogut altres coses. Bueno, si haguessis tingut més temps i si t'haguessin arribat els reforços que després arriben al mercat d'hivern, dels quals s'aprofita Xavi. Perquè tu tenies una plantilla... Quan tu fitxes per un equip, tu vens amb unes exigències, com tot. Clar, vull dir que tu et menges una plantilla que igual no és la que tu haguessis planificat. Jo soc una mica el pas que amb el Xavi, no hi ha més. A tu t'ho diuen clarament, tu estàs aquí 10 dies i intenta no cagar-la. Una mica... Sí, bàsicament. Vindria a ser això. A mi m'ha passat molt, això. I després... No, a mi també, i sempre la cago. Van dir que intentés d'alguna manera reflotar una mica la imatge del futbol. Però la plantilla estava trista? Vas trobar una plantilla trista? Bueno, teníem molts dubtes, jo crec. Molts dubtes. No sabia si tirar endavant, enrere, no sabia si... Sobretot jo crec que hi havia un moment... pel que vaig veure, que estan bastant tocats físicament. Físicament estaven... Per mi va ser la... Físicament? Per què, físicament? Però no ho sé. Més de novembre? Home, però és que com anava a jugar golf cada dia? No entrenaven? No, jo qüestiono... Perdona'm. No és qüestió d'això. No, ja rajem nosaltres. Sí. Ja sé que és company teu de Dream Home, Team. Home, don Ronaldo, no, però, doncs em sap molt greu. Però com anava a jugar golf cada dia? No sé si anava a jugar golf cada dia, però allò era el conyo a la Bernarda. A tu t'agrada el Barça de Xavi, Sergi? Bé, jo crec que va un camí de posentar-se com el que volem tots. O sigui, de moment no. No dic que no. No és fàcil ser un equip tan regular com està sent el Barça. No és fàcil que ser un equip que li fan tan pocs gols normalment, que, perquè l'any passat i aquest any... Sí. Val? I sí, és cert que potser de tres quarts endavant tenim que tindre un pèl, doncs... diferents mètodes per atacar, perquè són molt, molt bàsics, no? Però això avui al final és treballar-ho i també... Són molt bàsics, has dit, eh? Sí. No. T'ha escapat una mica de rajadeta. No, bàsics. Bàsic en el sentit de que tenim tres... Juguem amb extrems, juguem amb
amb nou i sempre estem, tenim els interiors, interiors que anem pujant i baixant. Jo sí. Crec que a partir d'aquí... Més variants, t'agradaria. Quan l'altre dia va fer una variant, sí. Va sortir bé, sí. I jo crec que tot això... Me'l refina pel mig i, el, bueno, i la mà a la dreta... Fa, i... No, i jugant tres, i apretar... Uh-huh. Jo crec que són coses que bé, que quan sorprens el rival és el que fa que tingui que sí, creï dubtes, no? Sí. No? En aquest sentit volia dir bàsics. Sí. Tanco no, telefònia. No, espera, no fos cas, una pregunta, una pregunta. Què polític és el tu tio? Vas arribar, tu vas arribar a parlar amb Dembélé? Com, de tu a tu? Vas arribar a tenir una conversa... Sí, clar. Com és parlar amb Dembélé? És com parlar amb un geni? Com amb Dalí? Com parlar amb Dalí? No, jo m'imagino com parlar amb Dalí. El tema amb Dembélé és que ell sortia de lesió. Com sempre. Ell sortia de lesió... I estava baix anímicament. Si no m'equivoco... Va, el vam fer jugar a Kiev, ens va fer la jugada del passe de gol d'Ansu i el divendres o dissabte es va lesionar i no va poder jugar a Vigo. L'únic que vaig parlar una mica amb Dembélé, no, és que pensa que és un estrès centre del Barça. No, clar. És molt estressant, eh? Però, perquè tens que tindre moltes coses controlades i tens que intentar arribar a tothom i això no és fàcil. Però moltes coses que no tenen a veure purament en el que és l'entrenació pura i dura. Entrenació? És a dir, una paraula que m'he inventat jo ara. De saber delegar. Però vull dir que molt, jo m'imagino també molta burocràcia, molta mandanga logística, que bueno, segurament tens, no... Al final tens un staff tècnic que tens que intentar direccionar-lo cap a l'entrenament, que tenen que fer prep, post, tens la roda de premsa, tens moltes però coses... Però tu no anaves amb tot un staff, tu vas enllà sol. Quan agafes el primer equip aquests 10 dies... Vaig amb el meu segon del Barça B, segon? I tot el que queda. I el que queda per allà desperdigat... No, tenen els tres preparadors físics, tenen moltes... L'alineació que treus aquí, és que ara us la canto. Per favor. Us la canto. És Ter Stegen, lateral dret Mingueza, Eric García Lenglet, alerta aquests dos centrals, Eric García Lenglet, Jordi Alba a l'esquerra, a un mig al camp amb Nico, Sergio Busquets, Frenkie de Jong, i a dalt, Gavi, Memphis Depay i Ansu Fati. Home, és que és dur, eh? Amb Gavi i anant entrant i sí, el que està fent ara. Amb 4-4-2 és això? Bueno, anar buscant superioritat, sí. Ansu Fati no... No? No el recuperarem, no? És un jugador irrecuperable. És un jugador que... a mi em va sorprendre molt, cap a bé. Positivament, sí. Sí, cap a bé. I a l'últim partit es va lesionar, va tenir una lesió molt greu el dia del centre de Vigo, al minut 45 abans d'acabar la primera part, i es va lesionar greument, i a partir d'aquí doncs, ha anat arrastrant una mica tot això. No? Però és un jugador que a mi em va sorprendre molt. Molt. Què té aquest sorprendre? Que té? Gol? Sí, té aquella intuïció d'estar en el moment oportú, en el lloc oportú per ser-hi. Ara no hi és. Ara no té aquesta... No, té aquest està... no el Brighton està... va jugar. Ara està Brighton, clar. Ara està Brighton. Però, juga molt bé el Brighton, aquest. Juga aquest. Molt bé el Brighton. El derbi. Deixem la tertúlia, passem al que hem fet amb Manel i el Joan. Un moment. No. Informa Vidal, periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta y ladrón. No, sí que eres un hijo de puta. El nombre de Jesús Gil no lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Després va fer entrar, Balde, Araujo i Dembélé. Sí. En aquest partit. Joel, Manel, què heu fet? Una cosa divertidíssima. Que fem quan ve algun entrevistat que... Araujo sortia de lesió, també. Qui? Que Araujo sortia de lesió. Estaven físicament tocats. I era menys bo del que és ara, eh? Ja en parlarem. Que nano aprèn, a cada partit aprèn. És molt... Vale. Què has fet, Joel? És com una esponja, l'Araujo. Avui què has fet? Hem fet una secció compartida en la qual en Joel et farà preguntes de caire íntim, es podria dir. Sí, caire íntim. De caire personal. I jo t'he fet preguntes de caire, no sé si dir-ne, polític, professional. Llavors, la secció es diu El foc o les brases. Per què? Perquè nosaltres tenim molt estudiat que els futbolistes us fa molta por parlar de política i molta por parlar de les coses íntimes... De la vida personal. De la vida personal. Llavors és, què prefereixes, Guatemala o Guatepeor? No? És com...
tal. Si posaré play, s'ha acabat, eh? Vull dir, no. Sí, tu posa... No, home, però mulla't una mica. Si no respon o respon amb evasives, que això és molt fàcil de detectar, el públic d'aquí, avui aquí present, farà el soroll de la gallina, vale? Heu de fer el soroll de la gallina... Però fiquem-hi diners. Anem a buscar ous. Anem a buscar ous. No, però fiquem-hi diners. Els exfutbolistes només van per dir... Vull dir, si ara fiquem... T'has equivocat, soc català, jo. No, no, si no respon, 500 euros. I de Granollers, bueno, de Granollers, de la zona. Què vols començar? Preguntes íntimes o preguntes polítiques laborals? Sí. Pots saltar-ne dues i llavors passarem a l'altra. Comença tu mateix, igual. Comença tu en política, va. Pep. A quin servis? Ui. Sergi Barjoan. Gràcies per venir a la Sotana. Vas votar el referèndum d'autodeterminació de Catalunya l'1 d'octubre del 2017? No. No vas votar? No va votar. No hi eres? A Sevilla. Si fossis, si hagués estat aquí, hauries votat? No sé. No sap. Mira. I si haguessis votat, què hauries votat? No ho saps, eh? Si no saps, no hi era el 9-N i sé què hauria votat i si hauria votat o no. Sí, perquè tu ets independentista, però potser el Sergi no, no passa res. Això és el que li estava intentant preguntar, Joan, i si poguessis tu fer les teves preguntes. I després jo... Vale, doncs ha quedat claríssim que ets feixista. No, home, no, no, per favor. André, Andreu, fes alguna, home. Com que Andreu? Joel, endavant. Vinga, va, pregunta íntima. Aquesta és íntima. Canvia-la. Sergi, com a esportista de la generació del canvi de segle, crec que deus haver viscut molt en primera persona el canvi de paradigma en quant a depilació. Estic gairebé segur que al principi de quan jugaves al Barça tu no et depilaves les cames, perquè he vist fotos, però desconec si més endavant vas acabar a sucumbint a la moda aquesta de depilar-se sempre sota l'excusa d'acabar millor pels massatges, no? Sí, mentida. La meva pregunta és si actualment, Sergi Barjoan, tu et depiles i si és el cas exactament on acabes de depilar-te. És a dir, quan tu comences a depilar-te les cames, no? Per exemple, hi ha un moment en què la cama deixa de ser cama. Sí. Llavors, on traces la línia... La frontera. En el cas de que hi hagi línia, perquè potser vas totalment depilat, llavors no hi ha línia a traçar. O no es depila. No sé, m'agradaria saber... Les celles pares, clarament. Les celles pares. Sergi, per al·lusions. Per al·lusions. Vas depilat fins al llombrigo. Oh! Que raro! Curiós! Bueno. Total, o sigui, de llombrigo... No, és una molt bona resposta. Depilat, no, rasurat. Rasurat! No, vale. Perquè no, però això inclou tot, eh? Si de llombrigo en la vall, estàs net, completament net. Els peus, els dits dels peus. Eh? Els dits dels peus. Hòstia, que fort. Clar, però que s'ha fet la làser. Els massatges. S'ha fet la làser. T'ha fet la làser? Però no ha funcionat bé. És que a vegades la làser no falla. És que som molt pelut, jo. Som molt pelut. Ja et veig, ja et veig. Bueno, la gent de Vallès Oriental sou així. De poble. El Joel ha dit, ja et veig. No, perquè ja es veu això amb els braços, amb la... Sí, ja es veu. No és tan... Manel. Sí, cinto d'advocats. Cinto d'advocats. Sergi Barjoan, gràcies per venir a la Sotana. Qui ha estat, segons el teu criteri, evidentment, el millor president de la història del Barça? Hi ha dubte? Bé, jo, no, el millor, jo, eh? Per mi l'època de Núñez va ser molt bona. Sí. Va ser molt bona, primer, perquè em va donar molt a mi també. I després jo crec que està fent un treball molt bo el Jan. Per tant... I el pitjor, president de la història de Barça? Estaria entre aquests dos el millor, llavors. El pitjor? El pitjor. Sí. Jo crec que centra... Ai, ser president del Barça... Si creus que ets Bartomeu, per Pallès. Bartomeu. No, jo crec que al final centra president del Barça és molt complexa, molt difícil. Qui és tonto, jo crec que el que vol ser el president... vol intentar d'alguna manera donar el millor pel club. Tu creus? Molt bé. Ara, que aconsegueixi o no, o que agradi o no, és una altra cosa. Bartomeu. Perfecte. Seguim. Sergi. El bo és que no ningú fa res, eh? Que... No, estàs bé, de moment. Sergi. Jo a vegades... Jo a vegades li dic a la meva nòvia que li faré un massatge i al final l'únic que vull és subatejar-li les natges. És una trampa que li faig. Tu quanta estona creus que t'has de passar avorrit fent massatge a l'esquena fins que finalment ja pots baixar el cul a amassar-lo com si fessis massa de focaccia, que està excessiv, molt, molt hidratada? Et prens seriosament els massatges quan els fas tu o són un mer tràmit? Aguanto fins que vol ella. Clar. Fins que vol ella. O sigui, tu estàs allà treballant travesi, treballant columna... I tu t'ho faràs el mateix, eh? Clar. I jo també, però hi ha un moment que ja comences, diguéssim, a dir... Ei, que estic aquí. Tu pots...
Tu pots començar no. a fer el que vulguis, però mentre ella no vulgui... No, no, el consentiment, Sergi... Ha fet un moviment de cintura al Joel. Què? Ell ja estic aquí. Sí, vull dir, d'alguna manera tu sí, vols sí. que la persona noti que estàs allà. Et dic una altra cosa, eh? Ei. Què? Després de 20 i no sé quants anys casat, un massatge ara, clar. que ser algú, una festa major. Si bueno, bueno, clar, però és que... Sí, eh? Però s'ha de... Perdona. S'ha perdut la passió. No, no, no. La passió és una planta que rega. Tu l'has de regar. Com? Fent el cochino, cada vegada més. Cada vegada cochinades més grans, més grans, més grans. El llindar de la líbido arriba, doncs ja... Pots arribar a fer autèntiques bestialitats, però com que no et veu ningú, vinga. Sergi, insisteixo, moltíssimes gràcies per venir. Quan Joan Laporta et va anomenar entrenador del Barça, bé, alguna gent molt malintencionada va dir que t'estava pagant el favor d'haver-li donat suport durant la campanya electoral. De fet, el teu substitut al filial, Rafa Márquez, també li va donar suport a Laporta durant la campanya. No és, no és que es pugui dir que hi ha un patró, però sí que es pot dir que doncs, dos punts al final fan una línia. Què els diries a aquestes persones molt malintencionades que diuen això? Doncs que segueixin renegant d'aquí vulguin. A mi m'és igual. Al final, jo no puc fer feliç a tothom. No, això és veritat. No. Llavors, els que em coneixen saben com sóc i els que I ja està. Els que no em volen conèixer o es pensa que em coneixen des de la distància no em coneixeran mai. Per què li vas donar suport a la Porta? Era per un tema de que t'agradava el seu programa electoral, el seu projecte? En el seu moment el vaig conèixer quan va estar en el... amb el Xic i el Pep. Crec que és una persona que té les coses molt clares i em va parlar clar. Quan em parla clar, però també coneixo el Víctor, també coneix el Freixa, al final jo crec que com a exjugador tenim aquesta sort i avantatge davant d'altres persones doncs, de poder, doncs, d'alguna manera conèixer molta gent. I jo crec que, bueno, el Víctor a sobre som de Granollers i vam estar a la mateixa escola i al final... A la mateixa escola, sí. I llavors, al final, vulguis o no vulguis, i el Granollers jugant, i al final tot és... tot queda a casa. I, no? Jo crec que el fet important és creure en la persona doncs, que et diu les coses i que et convenç per això, no? Se't van apropar els altres candidats, també, perquè els donessin suport. I els que no van aconseguir les firmes, també. Sí. Alà? Fernández Alà. No sap ni qui és. No diguis Alà, perquè sembla que diguis. No sap qui és Fernández Alà. Quan tu dius Alà, primer penses en... No. Era un senyor de Sant Cugat. No hi ha gent que s'immola dient Alà és gran per Fernández Alà. Per Fernández Alà. No hi ha ningú que s'hagi. Allà amb el Joel, què porta avui? Sergi. Com bé sabràs, perquè t'hi has dedicat tota la vida, al final, a un defensa de futbol és molt important que no li agafin l'esquena. És pràcticament el primer que ha de prendre un bon defensa, a protegir la seva esquena. Hi ha un pànic terrible a que un jugador de l'altre equip en un moment donat pugui penetrar a la teva esquena amb l'ajuda d'alguna finta o algun tipus d'engany. Però no tot és esport a la vida. I hi ha altres àmbits de la vida on potser ens podem sentir més còmodes amb la idea de que algú ens guanyi l'esquena. La meva pregunta és, en defensa és evident que no. Però en altres àmbits de la vida t'agrada que et guanyin l'esquena? Sou bastant senzill. Sou bastant senzill. Jo, a part, dir una cosa. No hi ha teletac, eh? No hi ha teletac. Sóc bastant senzill perquè el sexe anal és d'artistes. No, però a vegades... No hi ha teletac, a vegades aquest trosset de dit, hòstia, una cosa... Una falange. Una falangeta... Fa molta il·lusió, eh? Això no. Hi ha teletac? A mi sí! No, Sergi, et canvia la vida. Sí. Això et canvia la vida. És que... Però et recomano que si ho proves, estiguis ja... Però... Ja, no? És per tota la vida. Poc, eh? És per tot... Ah, no, home, no. I a més hi ha la pròstata, també, que... Bueno, és igual. Sí, ja. I tant. I a més, o...? Bueno, fins que tu diguis. No. Hi ha moltíssims. Tira, va. Sergi, insisteixo, moltíssimes gràcies per gràcies ser avui aquí. Un dels temes de l'estiu, ho sabràs perfectament, i que encara coeja, és el cas Luis Rubiales. Ah. Que li va fer un piquito a Jennifer Hermoso després d'haver-se agafat els ous com si fossin dues pilotes antiestrès davant del món sencer. Sí, això, sí, Luis Rubiales. Prepregunta molt curta i molt ràpida. Tu coneixes personalment a Luis Rubiales? No. Va. Oh. Els futbolistes, homes, en aquest cas espanyols, han rebut força crítiques per haver-se posicionat tard, poc contundentment, una mica de manera tèbia. Tu creus que haurien d'haver fet els jugadors espanyols o els jugadors una mica relacionats amb aquest cas? Per exemple, què hauries de fer tu? És igual, si els jugadors de la selecció van fer un comunicat i van rebre també bronca. Al final, en aquests moments,
crec que qualsevol opinió que tingui un, depèn de cap on vagi encaminat, o la coma i el punt on la posis, reps bronca. Sí, tu creus, tu, en aquest cas... Què creus que hauries fet tu si t'agafa com a capità del Barça? Això. Per exemple, Sergi Roberto va fer un tuit força d'hora, relativament d'hora. No ho sé. El Barça va fer un comunicat desastrós. El Barça va fer un comunicat molt tard. Desastrós. No t'ho puc dir. No t'ho has plantejat? No he plantejat, perquè jo crec que al final, en aquests moments, és una situació molt delicada i si tingués que fer alguna cosa a nivell de xarxes o a nivell de roda de premsa, m'ho prepararia molt bé. Molt bé, perquè ja et dic, una coma mal posada o un punt en aquests moments et pot caure el pèl per tots costats. I jo crec que al final sí és cert que hem de ser conscients que tots som humans i que hem de respectar-nos a tots. Mira, fem l'última sexy. L'última? L'última i acabem el programa. Sexy, he dit sexy. Ah, sexy, sí. He dit sexy. No, és sexy, cony. No, i sexy. No, però la depilació... Et sents molt més còmode amb el sexe que amb la cosa política, eh? Tothom. Ho he notat. Respost tot, eh? Sí. Escolta'm. Bueno, has despejat més que quan jugaves de jugador, però sí, vale. No, perquè hi havia Romario i me la baixava. Mira. Ja, te les baixava. Sergi, sí. Jo d'adolescent, jo era molt tímid amb les noies i també bastant lleig. I és per això que no vaig perdre la virginitat fins bastant tard, als 19 anys i 6 mesos concretament. En el marc d'aquest ambient de transparència que jo acabo de crear, sí, i que, per tant, tu has de participar. Els 18. El Barça Atlètic. Però això és tard per un futbolista. Per què? Home, és tardíssim. Home, si va debutar amb 22. Doncs mira, llavors vas directament a la... Digues, a la pregunta final. Als 18 anys vas aconseguir fer per primera vegada el delicioso. Llavors, m'agradaria saber... El primer no és un delicioso. Ah, això també. M'agradaria saber com recordes aquell dia, si va ser bonic, va ser un desastre, i si al cap dels anys has aconseguit mantenir una mica la il·lusió pel delicioso. Moltes preguntes. Sí. Quina recordes aquell dia? Ara t'ho pregunto en sèrio. Això ho recordes o no? Jo crec que tots anem a millor. Tots anem a millor, perquè l'experiència és un grau. Però el recordes el dia? Sí. Recordes la persona, el lloc... Sí, on era? Com no de recordar la persona? Mira, on era? Eh? On era? A Barcelona? A Barcelona. En un hotel? No. Mira, on era? El cotxe. El cotxe. En un mueble d'aquests, rotllo Cinco Continentes. Te'n recordes de Cinco Continentes? Les habitacions eren temàtiques. Me'l vas recomanar tu, Magí. Te'n recordes o no que me'l vas recomanar tu? Què vol dir les habitacions eren temàtiques? Però que era com PortAventura, en plan Oceania... Sí, és aquest rotllo. A veure, jo vull que... Perdona, Sergi. No és una casa de puta, això. No, ja ho sé. És un hotel, on trobat. Sí, la França, sí. És un lloc de follar, que llogues per hores. Però què vol dir temàtiques? Quines són les temàtiques? Jo te'l vaig recomanar, però jo no hi havia mai. Ah, que fill de puta! Però era com... Doncs jo sí. Era com molt conegut. Sí, hi havia l'habitació... El van enviar a un entresol. Habitació en Àfrica, habitació... Ah, sí, eh? Sí, llavors hi havia motius... Jo és que vaig agafar l'Àfrica. Tu en aquell moment eres altermundista. Ja, bueno, sempre m'he tingut el tam-tam. Vas agafar l'Àfrica, sempre fa això, no? Clar. Sí, hi havia un mirall al sostre. Una africana. Bueno, no. Insisteixo, un mobler és un lloc que tu vas amb ja vas acompanyat. No hi ha persones allà. Si tu no has contractat uns serveis. No, jo no. Tu al local. Una persona jove que vius amb els pares. Sí, està molt bé. Bueno, Sergi ho deu tenir, això, més vist que l'hòstia. Home, és d'aquests llocs que entres amb el cotxe. I és molt tot molt discret. Tu entres amb el cotxe. És per ser, bàsicament, adúlter. Això és el que passa, que és un lloc per ser adúlter. Sí, en realitat està pensant per això. Pensa que es fa el tot tu i el Sergi i fa veure que no sap de què li parlo. Fins que no vaig arribar aquí, jo era bastant... No, les franqueses que has de fer. Era molt cadell, en tot, eh? Què és el més maco de les franqueses, Sergi? Marxar. No? Però què és el més maco? No, jo crec que al final... És un poble... Vés a les franqueses i vés a... Un poble molt diferent perquè té quatre pobles dins les franqueses. Ah! Hòstia. Per què? Això és una cosa que... Home, és quasi com el Cinco Continentes. Quatre temàtiques. Quins són els quatre pobles de les franqueses? Llerona, Corlemont, Corredavall i les franqueses. I les franqueses. Ah, té com quatre petits nuclis. Sí. No hi ha un centre de les franqueses. Allò. Bueno, hi ha l'Ajuntament, que té les franqueses. La metròpoli és les franqueses. Sí. Correcte. Però l'altre. Escolta'm, abans de marxar, dir que ens han portat coses, sí, que això està molt bé. Sí, ens han portat la barreja de Begur, que és de la Patum, sí, que això és... Hasta aquí... Hasta aquí, Denís. Denís, hasta aquí... Hasta aquí, de no sé què...
Una mica de MDMA. MDMA, sí. Moment, una mica de Popper. Moscatell anís i MDMA. En sèrio també porta MDMA, això? No, aquest no em porta. I llavors també ens han portat d'Arbúcies... El pack diversió. El pack aquest de les cerveses, que podeu anar a comprar-les, sí, suposo, que Arbúcies.cat. Llambrot, cervecer, sí, cervesa, graner, artesana. Kirsa, brown ale... Que ens ho ha portat, doncs, bueno... Folita... Una amiga del programa. Una amiga del programa. Sergi, moltes gràcies per venir. Ha sigut... A tu. T'ho has passat bé? Podria ser millor. Podria haver sigut... No, sí, la veritat que sí. La veritat que està molt bé. Està bé, home. T'has donat partit, Sergi, que també... Es veu que els seus nebots l'havien advertit de la... Ah. Nebots, m'has dit. De tu, no, m'havia advertit de tu. No, de tu. A mi no, en general, no, del programa. Sí. Del programa. Magí, no hem pogut... Del programa. No hem pogut fer la teva secció, que... Pots dir de què anava o no vols dir-ho? No, ara no vull. No vols dir-ho. Haver vingut. Anaves d'habitacions temàtiques, que anava d'habitacions temàtiques. Gràcies per... De muebles. Joel, bueno... Gràcies per venir. Li pots fer llibre. Tu tens llibre? Tens biografia? Biografia? Tens unes memòries? Les memòries de Sergi Bernat. Allò que publicava l'Esport. Sergi, és molt fàcil aquesta pregunta. Romario, el rei del gol. Sí. Sergi, el rei de la banda. Una vida... Jo tinc escrit a la izquierda. Els 10 dies al primer equip. Ei! Ah, sí? Ei, exclusiva! A l'últim moment cau l'exclusiva en aquest programa. Però hi ho publicaràs, llavors? No. Sí, home, sí. Donaré totes les intimitats. Quan ocupa? Fes un blog. Quan ocupa? 150 pàgines. Sí. Això és un blog. Això encara m'ho llegiria, jo. Una cosa per entregues, ja ho parlarem. Ja ho parlarem. Jo llegiria. Sí. Jo llegiria. Sí. Jo també ho llegiria. Hòstia. Però hi ha coses... El que va viure. Un moment molt convuls, eh? Joel. Jo ho compraria. Vas fer bé d'escriure, no, el tio. Vas fer bé d'escriure. Sí, perquè si no se t'oblidarà. Tot el que faig com a entrenador, tinc llibretes tot escrit. M'ho hauria agradat fer això i no he fet res. Però tu qui has entrenat? No, a mi. Aquí, a mi? A on? Coses que he viscut, dic. Com quina? Que no escric i se m'oblido. Com quina? Llavors, inventar-me... No, me n'oblido. O sigui, si no me n'oblidés, no necessitaria escriure-ho. Mm. T'ho podria dir, saps? Ja, però dir-me tu quina, estar, jo et copio. Ja, però quan vaig estar, no sé, a Chicago. Efectivament. No me'n recordo. No te'n recordo. Més, em va ajudar a escriure un company vostre. Ah, què vols dir company nostre? Periodista. Sí. No, però sí. Llavors no és company, eh? Doncs és periodista. No, però dona una pista, d'aquí mitjà. D'aquí mitjà. Catalunya Ràdio. Torquemada. Ricard Torquemada. Ah, Richie. Ricard Ostrell. Bernat Soler. El Salmurri. És de la meva època. Salmurri? Ramon Beca. El Quim Puyal. El Quim Puyal, he dit, eh? El Joaquim Puyal, no. Va, Domènec, el Domènec. L'any que ve pensem, va. Hòstia, l'any que ve pensem. Vale. Manel Vidal, gràcies per venir també. Ah, gràcies a tu. Enric, ets el millor de tots. Ens veiem dilluns que ve. El Bernat Soler. Ja ho hem dit. És increïble. Joel, vols dir qui ve dilluns que ve? No, perquè encara no està confirmat. No està confirmat, no, eh? Però te n'encarregues tu, eh? Bueno, que no m'ha contestat. Ja, però te n'encarregues tu, eh? Sí. Te n'encarregues tu. Està bé. Serà un home? Està bé. Serà un escolta, home. Escolta, ens veiem dilluns que ve. Visca el Barça, visca Catalunya Lliure. Lliure. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, La Sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol, porque se demuestra que por un plato de lentejas, unos mercenarios se venden. ¡Punto! Hoy, mañana y siempre con el Barça en el corazón. Ganar y volver a ganar. No estan il·lusos, això ho dic, no. És veritat, aquest tema, segur, eh? No vols dir més que no sigui una innocentada i posem la pota, no? La Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol.